Som davant 4 exalcaldes que no accepten el viratge ideològic del poble que un dia van representar, que no accepten que les seves idees, les seves propostes o les seves dèries ja no guanyin eleccions a Ripoll, ni eleccions municipals ni eleccions catalanes. Som davant 4 persones que intenten desesperadament desacreditar el meu govern, que no ha arribat aquí per cap cop d'estat, com pretenen fer creure, sinó avalat per la força de les urnes. Som davant 4 individus que banalitzen el franquisme i el que faci falta perquè no suporten que nosaltres haguem resituat Ripoll al mapa quan ells subsistien en la mediocritat. Diuen que el conjunt de Catalunya té una percepció negativa de Ripoll per culpa meva. No sé amb qui parlen, la veritat, perquè arreu on vaig, Ripoll és vist com a exemple i aquí venen regidors, batlles, jutges de pau d'arreu del país a demanar consell i ajuda. Alguns militants històrics de les seves pròpies formacions polítiques. No deu ser per això la campanya de desprestigi que han encetat en contra d'aquest govern? No deu ser que, a part de perdre votants, veuen en pànic com regidors, consellers comarcals i batlles piquen il·lusionats la nostra porta? Diuen que Ripoll ha perdut prestigi. Jo no paro de trobar-me ripollesos que m'expliquen somrients que han anat a un i altre lloc de Catalunya i que en dir que són de Ripoll els han felicitat. Diuen que la batllessa de Ripoll és xenòfoba i autoritària. M'he limitat a complir un programa electoral. De què acusen exactament els meus votants? Perquè el recordo abans que meus van ser els seus votants. Hi va haver fuga cap a Aliança Catalana. I ara es dediquen a insultar-los, així és com tenen pensat de repescar-los de cara a propers comicis. Aquests 4 exalcaldes que no van tenir el valor de lliurar-me en mal manifest, malgrat que jo sí que vaig sortir a rebre'ls, què pretenen ara? Criminalitzar el meu govern i de retruc els ripollesos que ens han fet confiança? Assenyalar-nos a tots públicament? Volien la foto? En aquesta plaça d'aquí davant es van dir moltes coses, coses molt grosses, que jo era un càncer, faltant el respecte als milers de catalans que pateixen i lluiten diàriament contra aquesta terrible malaltia, que jo els recordava a Franco com si regentés una dictadura. Van atacar la policia municipal dient-li que actuava com a policia patriòtica al meu servei, atacant per tant l'honorabilitat i professionalitat del conjunt del cos. Acusacions injustes i gravíssimes que els deixen exactament pel que són, per 4 mal perdedors. Diuen que he emprat violència institucional contra els joves. No. He intentat protegir els joves de Ripoll de la violència i fanatisme de qui considera pecaminoses les dones, de qui les percep com a mers objectes sexuals i es creu amb dret de tapar-les i d'humiliar-les en base a preceptes religiosos de fa 1.400 anys. M'acusen de vulnerar la democràcia i d'aplicar la violència. Soc l'única persona de Ripoll que du escorta. De quina violència m'estan parlant? Els hi hauria de caure la cara de vergonya a tots, als 4 exalcaldes i a tots vostès, per haver-se prestat a dur aquest manifest infumable a dins la sala de plens de Ripoll. Aprenguin tots plegats a respectar el resultat de les urnes i aprenguin tots plegats a defensar els drets i el futur de les nenes, que ja començaria de veritat a ser hora.